Sabeu en què es diferencien els mars i els oceans? La diferència més important que existeix és que els mars són molt més petits i pertanyen als oceans. En són part. Els mars són les parts dels oceans més properes a la Terra. Tots sabem que al nostre planeta hi ha 5 oceans: l'Atlàntic, el Pacífic, l'Índic, l'Àrtic i l'Antàrtic. Però sabeu quants mars hi ha? Doncs n'hi ha 57. Els més grans sent el mar Aràbic, el mar de la Xina Meridional, el mar Carib, el mar Mediterrani i el mar de Bering. Us heu imaginat mai com és el fons del mar? Tot i que molta gent pensa que és pla, això no és cert. De fet, el fons del mar és com la superfície terrestre. Té muntanyes, volcans, coves, grans planes i fins i tot cascades. És tan profund i gran que, encara que sembli increïble, hi ha molts llocs on l'home no ha pogut arribar. De fet, el 95% del fons del mar continua inexplorat. Quant queda per descobrir? Sabíeu que l'Everest no és la muntanya més gran del món? Doncs no. Efectivament, la muntanya més gran del planeta Terra és el mar i es diu Mauna Kea. Aquest volcà inactiu, localitzat a l'illa de Hawaii, mesura, des de la superfície del mar fins al cim, 4.207 metres. Però si el mesurem des de la base, que està al fons de l'oceà, fa 10.000 metres d'altura. Que si els comparem amb els 8.848 metres de l'Everest, converteixen el Mauna Kea en la muntanya més gran del món. Això sí, el cim de l'Everest és el punt amb més altitud del planeta. Coneixem més del planeta Mart o dels oceans? Doncs, encara que sembli increïble, coneixem més i millor la superfície de Mart que la del fons del mar. Els éssers humans sabem molt poc de les espècies que habiten als oceans i encara n'hi ha moltíssimes per descobrir. És probable que la majoria d'aquestes espècies siguin organismes molt petits, però els científics creuen que encara hi ha peixos i mamífers marins a descobrir. Cada any es descobreixen de mitjana 2.000 espècies noves. Sabies que el mar és el contenidor d'escombraries més gran de l'univers? Sí, per desgràcia, el mar ha estat utilitzat durant molt de temps com a contenidor de deixalles, sense tenir en compte
que els oceans són els pulmons del nostre planeta. Més del 50% de l'oxigen que respirem es produeix al mar. El mar Mediterrani és el més contaminat del món. Però, per desgràcia, la majoria dels oceans estan en una situació alarmant. Els plàstics, els pesticides, els productes químics, el petroli, afecten la salut del mar i de tots els éssers vius que l'habiten. Més de 100.000 animals marins com pingüins, balenes, dofins, tortugues, peixos i aus moren cada any només per culpa del plàstic que hi ha al mar. Si us plau, cuideu i respecteu la natura. No llanceu escombraries ni al mar ni als rius i recicleu sempre. Si cuidem l'aigua, si cuidem el mar, aconseguirem que tots els éssers vius puguem viure en un món millor, més net i més feliç. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Per què hi ha onades al mar? Quan mirem al mar, sempre hi ha onades, més petites o més grans, com aquestes on podem fer surf. Però, com es produeixen les onades? Les onades es produeixen de diverses maneres. La més comuna és per l'efecte del vent. Quan el vent bufa sobre la superfície del mar, provoca desplaçaments de masses d'aigua, que provoquen ones que anomenem onatge, perquè produeix moltes onades. La mida i la velocitat d'aquestes onades, depenen de la força amb què bufa el vent. Com més fort és el vent, les onades són més grans. Però les onades més grans de totes, les més destructives, són els tsunamis. Aquestes terribles onades es produeixen pels sismes submarins, que són moviments sísmics, terratrèmols al fons del mar. També es poden produir per les erupcions de volcans tant terrestres com submarins. La veritat és que fan molta por els tsunamis. Sort que no totes les onades són destructives. A mi, a l'estiu, m'encanta que hi hagi onades, perquè m'ho passo fabulosament fent surf. I, a més, com que ja hem après com es produeixen, les gaudirem molt més. Adeu, amics! Fins al proper vídeo de Happy Learning! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.